Just en aquest moment en què jo crec que tots estem passant un dol d'una manera, un o més d'un dol d'una manera o d'una altra, tant per persones que estimem com per el tipus de vida que portàvem, per el que no podem fer, per qui no podem veure. Crec que potser és un moment important, no? Aquesta qüestió de cop i volta la mort forma part de la vida molt, molt real, no? Que fins ara, amb aquesta societat capitalista que tenim, que és tot de consum i no ens morim mai, si tens diners no envelliràs. Llavors crec que ha estat un moment molt clau, no? Molt, molt important. Jo sóc l'Albert, sóc l'Albert Potrony, sóc un artista que treballa amb gent, tinc una pràctica de tipus participatiu i de caire social, encara que aquestes etiquetes són sempre insuficients i no gaire definitòries. M'interessen els projectes col·laboratius i és per això que em venia molt de gust sumar-me a aquest projecte i sobretot la temàtica, perquè sí que a nivell familiar jo he viscut processos de malaltia molt llargs i intensos i bueno, sobretot per això m'interessava formar part del projecte. Ens van fer un encàrrec per fer una obra de teatre a les escoles i no sé per què, però vam triar el dol, justament potser pel tema que l'amor no es tractava, però no només el dol de l'amor, sinó el dol de les dols quotidians, no? Les pèrdues que potser no identifiquem. Informació sobre el suïcidi assistit. No estic aquí per fer cap obra social, sinó per preparar la meva bona vida pel final de la meva vida. M'interessa en aquest curs perquè se relaciona pues, l'art i la salut i diguem que el meu motto és que l'art cure. I comentàvem les pràctiques dels estudiants fan a les residències. I em deia, com pot ser que un senyor que ha estat el director de la ferroviària, no?, o de la xarxa de ferrocarrils, li facin pintar un Mickey perquè no li donen altres alternatives per fer activitats en una residència. Que jo, ostres, això, Anna, sí que hem de pensar alguna manera de, almenys, ficar el nostre granet d'arena per canviar pràctiques, perquè hi ha moltes coses per fer i perquè podem donar-hi una volta. De posar sobre el cap una mica, donar-li la volta a com treballem com a artistes, com a professionals de les cures, com a qualsevol tipus de treball, no? En comptes d'anar a has de produir això o allò, és que una mica repensar des del principi sense tenir totalment definit el que sortirà. Que això és un regal, també hi ha, evidentment, també hi ha problemes amb no saber tota l'estona, però també és un regal poder, mica en mica, veure quines coses emergeixen. No? És un exercici que el robo del món del David, que es diu equilibrar l'espai, però a mi m'agrada veure-ho com una escultura, o sigui, em porto cap al meu terreny. Llavors la idea és, si ens aixequem tots, posem totes les cadires, la qüestió és, hem d'intentar ocupar tot l'espai, però sempre deixant 2 metres de distància amb l'altra persona, tothom. O sigui, sempre, espereu, sempre has de tenir 2 metres de distància. A la que vegis que hi ha un espai buit, t'hi vas a ocupar l'espai. L'imperi, has de colonitzar-lo, d'acord? Però llavors vol dir que tota la resta també ha d'intentar mantenir aquests 2 metres i mirar que no tinguis a ningú que estigui a menys de 2 metres o a més de 2 metres. No? Has d'intentar sempre equilibrar l'espai, d'acord? Això és molt bonic, però la qüestió és que ens hem d'anar bellugant. Vinga, que t'agafo! Canviem de direcció! Canviem de direcció! 2 metres! No, molt bé, molt bé! Colonitzeu! Colonitzeu! 2 metres! I ara parem, aviam! Ui, que malament que ha quedat! Sí, sí, Anna Maria! Ja, sí, sí, ja t'he vist, ja! Farem una última... Ui, sóc gran ja! Una última de 2 metres, a poc, però el que feu ara és que quan passeu davant d'algú li mireu els ulls. Que els tenim molt bonics, és l'únic que tenim ara. Així que fem 2 metres i anem mirant els ulls de tothom. Ai, no puc parlar! 1, 2, 3, vinga, 2 metres. I els podem mirar amb una mica d'estima, que ja ens agradem ara, que hem corregut tant cadija. Hola! Aviam, us aparteu els 2 metres quan vinc? Merci. Vinga, ajudeu-me a que estigui tota ben enganxadeta. La idea és, penseu en les vostres vides fins ara i escolliu 2 o 3 moments
que són significants, que han que d'alguna forma han canviat alguna cosa, d'acord? Llavors podeu posar una paraula, fer un dibuix, fer una escultura, el que vulgueu, i el poseu allà on creieu que s'escau dintre de la línia de la nostra vida, d'acord? Una línia de temps, més que la vida que sembla molt. Perquè estem parlant de la mort, però en realitat la mort és la vida. Comença la meva línia en 1954, començo a morir naixent. La meva línia continua, la meva línia vital segueix fins al 1991. Estic a la meitat i no en soc conscient. Continuo visquent. Confio que el 2029 he decidit dia 10. És increïble, no? La qüestió de... no pensem en la vida, sí, pensem en la vida com una trajectòria, però mai ens pensem on estem dintre d'aquesta trajectòria, no? Sobretot quan estem a la meitat. Sobretot, ara, a aquesta edat sí que ja comencem a pensar, però a la meitat no. Però també la qüestió de... no del control, però de tenir una... de tenir l'opció de decidir com... De com vols que sigui la teva mort i de quan. Això també és algo que és molt interessant, no? Que també que és si es pot. Sí, no, exacte, si es pot, no obre moltes capses i moltes preguntes i moltes coses, no? També la qüestió de lo que deies abans de la dignitat també, no? De com quines coses són sota el teu control i quines coses estan fora del teu control i com pots tenir la millor vida per la mort, tenint en compte que hi haurà coses que no estaran dintre del teu control. No? La meva vida laboral i la meva vida de parella, aquí va començar una etapa de la meva vida preciosa. Aquí he ficat el naixement de la meva primera filla, molt bonica. Aquí va néixer la meva segona filla i aquí va... tots els moments molt bonics, excepte aquest, que aquí va començar la malaltia de la meva mare, d'Alzheimer, 15 anys. Llavors aquí va ser un punt d'inflexió a la meva vida. Vale? I per això he ficat les dues coses juntes. Va ser juntament el naixement de la meva filla i el diagnòstic de la meva mare. I espero allà... bueno, pues... van ser uns anys superxulos, que vaig aprendre molt. Clar, la meva família, tot és desesperat. Va passar tot aquest procés. També apuntava frases que deia amb la pèrdua del llenguatge. I, bueno, jo m'accelero una mica, per tant, però bueno. Quan estava malalta era quan jo omplia petons, saps? Moltes gràcies, Laia. Hi ha algú més que vulgui dir res? Vinga. Hi ha dues coses que una mica que vertebren el que jo faig, no? Els projectes. I una és la qüestió de les utopies, no? De petites utopies que han aconseguit canviar alguna cosa o funcionar per molt petit que sigui, no? I l'altra és la qüestió de crear comunitat, no? De crear comunitat encara que sigui temporal, com estem fent aquí una mica ara, no? Aquest és un projecte relativament recent que vaig fer a una ciutat de la costa d'Anglaterra, que es diu St. Leonard's, que és una ciutat molt petita, molt deprimida, amb un nivell molt gran de pobresa. I el que hi ha allà al Regne Unit, i sobretot en aquest tipus de ciutats, és el que es diu allà les charity shops, que són tendes, botigues de caritat, que bàsicament el que això vol dir és que, com aquí era la humana, però no és exactament el mateix, perquè allà la gent dona els objectes que no volen, també són objectes que s'atemora algú i els portes allà, i llavors també ja la gent va a comprar els objectes i les coses que necessiten, i pot ser des d'una rentadora fins a una peça de roba, totes les joguines del teu fill, els llibres de text del teu fill, i el que és interessant sobretot en aquests espais més petits de la costa, com en aquesta botiga amb la que jo vaig estar treballant per aquest projecte, és que el que es crea és com una mena de... La botiga és com un ecosistema, una mena de centre social
on no només pots comprar vestir tots els teus fills per infinitament menys del que faries comprant-lo a una botiga normal, però també hi ha tota una mena de suport. No? Els voluntaris també són gent que generalment són gent molt interessant, però que també venen ja de llocs molt especials també. I després els compradors també són, evidentment, el que deia, no? Són gent que necessita una mica més de suport. No? També hi ha la gent que compra per tenir alguna cosa vintage, però en general és molt més això, és aquest ecosistema que el que fa és també solucionar-te, tens un problema a l'escola perquè no et fan cas, perquè llavors la que porta la botiga potser farà una trucada per tu. O sigui, és realment és una alternativa al treball social que el govern no està, no està donant. No? I era part d'un projecte que es diu, ho dic en anglès i tu te creus, Shopkeepers of the World, botiguers del món. No? I era una mica buscar aquestes botigues que tenen una funció diferent a la funció habitual. Llavors, una de les coses que també és important per al meu treball és mostrar el que normalment no veus, no? El quotidià, però el quotidià que realment és el que és la bastida, que està suportant tot l'edifici del que està passant a un lloc com en una botiga com aquesta. No? Llavors, jo vaig estar treballant durant els 2 mesos allà, parlant amb els voluntaris i tal, i la peça era això, no? Hi ha peces de so, va ser una instal·lació en la que estàs mirant les robes i tens el so de les converses que vaig tenir amb els voluntaris després, també hi ha una sèrie de vídeos que ja us ensenyaré després, però també estava interessat en com podia incorporar les vides de la gent que ha deixat els seus objectes allà, no? Que evidentment la majoria ja estan mortes. No? Llavors el que vam fer va ser demanar-li als voluntaris que escollissin els objectes que els cridaven l'atenció, no? Perquè els agradava moltíssim, perquè els feia riure, perquè els donava molt de rebuig. Llavors vaig contractar dues clarividents, dues mèdiums, perquè llegissin la vida del projecte. No? I llavors una de les peces és un vídeo en el que estan les dues clarividents van llegint els mateixos objectes. I llavors hi ha molts moments que diuen el mateix, que diuen, no, això aquesta senyora tenia un problema a la cama. Unes coses totalment boges, però que després elles coincideixen, i després altres coses que no. No? I llavors et dona aquesta, la qüestió de la que és la veritat, que és la construcció, que és... però també una mica això, no comença a donar-li vida als objectes. No? El projecte, no us ho he dit, es diu A Gift. A Gift en anglès vol dir dues coses, pot ser un regal, una donació, però també és un do, no? El gift, el do que tenen les clarividents de poder veure els objectes. I això, per exemple, això és hi ha un treballador allà, un dels voluntaris és el Jorge, que és d'Argentina, que és un senyor molt... és un dandy, i que té tota una col·lecció de roba que s'ha anat comprant a totes les charity shops. És com una peça d'art, realment, a totes les charity shops de l'entorn, i te les té com cada dia, és una combinació diferent que ells estan molt establertes. No? I vam fer un vídeo com una mena de catwalk amb això, i també el que fa ell és el dungeon, el basement, els baixos de la botiga, no el veu ningú, ell arregla tota la qüestió de la casa elèctrica. No? I llavors el que vaig fer va ser fer com una mena de vídeo en el que veus tot el seu treball, però dintre de la botiga. O sigui, és com el que deia abans de revelar una mica el que fan els treballadors d'allà. I el segon projecte i últim que us explico ara, que és una cosa que estic treballant ara en aquest moment, es diu Achilles Heel, el taló d'Aquiles. Amb els meus projectes també part de la meva pràctica, la recerca i els arxius i reinterpretar i portar, com que deia de les utopies, no? Portar al nostre moment, a l'ara, coses que han passat fa temps i revisitar-les i veure quina vàlua tenen i què podem aprendre d'això és força important per mi. No? I en aquest cas això ve d'un projecte anterior que havia fet sobre, que es deia Una altra utopia, que era sobre les cooperatives de cases que venien dels squatters, d'allà els ocupes dels 60, que llavors van crear cooperatives establertes que encara existeixen i que donen a un lloc com Londres donen habitatge per un preu super, super molt més baix, no? Però també és una comunitat, no? I en principi moltes d'aquestes comunitats eren antisexistes, venien de l'alliberament gay, hi havia tota una barreja, i amb la que vaig treballar era una barreja de totes aquestes coses. No?
feminista, sobretot. I llavors, d'aquí, per casualitat, mentre que estava buscant mirant els arxius d'aquesta comunitat, d'aquest grup, vaig descobrir els arxius d'Aquiles Hill, el taló d'Aquiles. I és un grup, bàsicament durant els 70 i els 80 també al Regne Unit hi havia molts grups d'homes que estaven intentant buscar una nova masculinitat, no? Veure com podien, que en aquell moment el feminisme tenia molta presència i estava començant a tenir moltíssima empenta, i es pensaven, bueno, això és el futur, això als 60 al 70, les coses no van tan de pressa com volem. Llavors, ells volien buscar un tipus de masculinitat que segons com, acompassés o abracés els valors feministes, no? I hi ha un material fantàstic de coses que van fer, de que van intentar, no? Llavors, us explico tot això perquè és només per començar a tenir, perquè veieu com treballo, però també per començar a tenir idees de possibilitats del que podria passar després, no? I vaig fer tota una sèrie de guions amb el material que havia anat recollint, amb una part del material que havia anat recollint, que tenia a veure amb homes antisexistes i sexualitat, des del punt de vista de sexualitat fins a arribar a l'extrem que és la qüestió de la violació, no? I llavors hi havia tota una mena de minutes, hi havia tota una mena de converses que havien estat itemitzades de tots aquests meetings que havien tingut, i a partir d'això vaig construir un guió, i amb un grup de tres actors i el públic els vam distribuir i els vam fer una mena de performance en el que els actors anaven com una mena, com creant l'espai perquè el públic pogués participar. I fent això per obrir després un espai de conversa entre tot el públic, no? És com que la peça no era la performance, la peça era la performance més a l'espai de després que es quedava obert perquè llavors poder negociar tot el que havia passat, no? Al final de la peça era un discurs de l'Andrea Dworkin, superfort, llavors clar, això ja obria un espai molt potent, no?